Molt bon dia, és 31 de desembre. Avui un missatge setmanal una mica especial. Avui canviem d'any i ens toca fer una mica de balanç. Aquest any 2021, ja heu vist, hem tingut un any amb molts de contrastos. A principi d'any teníem aquelles restriccions que van condicionar molta de l'activitat que es feia a la ciutat. Vam poder avançar ja en els mesos estius amb una certa normalitat, però heu vist que hem acabat l'any 2021 on els casos de Covid i la reproducció a nivell municipal s'ha multiplicat i això ens condiciona també moltes de les activitats que hem pogut fer durant tots aquests dies. Com us deia, un 2021 on creiem que cal fer una mica de balanç i per això us deixo aquestes imatges d'un 2021 per fer una mica de resum de manera molt breu perquè pugueu també valorar com ha estat aquest 2021 també tots vosaltres i l'activitat que hem pogut fer a la nostra ciutat. I entrem en el 2022. El 2022 veureu que és un any que a nivell municipal veureu molts de canvis. Hi haurà moltes inversions que es van desenvolupant, sobretot ara a principis d'any, abans del primer trimestre, i totes amb un objectiu principal, que és intentar fer una ciutat millor per tothom. En això hi estem treballant des de fa molt de temps i crec que ens en podrem sortir. Però en aquest 2022 m'agradaria també enviar-vos un missatge a tots vosaltres, un missatge de tot cor, que desitjo que tingueu doncs, un 2022 extraordinari, ple de força, ple d'alegria, ple d'estimació i sobretot que assoliu tots els reptes que us plantegeu. Aquest és el meu desig, que gaudiu d'una molt bona entrada d'any i un molt bon 2022.